Aire Europa patrocina els esports. Bon vespre, comencem amb els esports i el fem a la darrera roda del partit del Mallorca, que jugarà a partir de les 9 i mitja a Pucerà davant del Valladolid en els 700 de final de la Copa del Rei. Hem de recordar que per aquest partit el Mallorca haurà de remuntar el resultat 2-2 del passat novembre, on va perdre a Son Moix. Hem de recordar que per aquest partit ja tenim les dues alineacions dels dos equips i el Mallorca surt a la següent. Montagut a la porteria, en defensa jugarà amb Pablo Ramón, Franco Russo, Merivel, que torna, Valien, que torna després d'un mes i mig, i també Pervi Estupiñán, i també a la zona de mitjo jugarà amb Pedraza i Farrolín al centre, per bandes Buenacasa i també Merivel, i davant Stoichkov i Adon Prats. Ja de cara al Valladolid, és el següent 11, Joel a la porteria, i després Joaquín, Moisés, Luismi, Ibi, Borja, Òscar Plano, Duyechop, Anuar, Kego Gontán i Apa. Hem de recordar que el Mallorca haurà de fer com a mínim dos gols si vol passar aquesta eliminatòria. Yo mismo me ilusiona mucho ir a jugar a Valladolid, un estadio, la verdad que un estadio precioso, y no deja de ser un equipo de primera división. Yo creo que tenemos que ser conscientes que todo lo que sea hacer un buen partido, ganar, pues contra un equipo de primera división, pues siempre tiene una repercusión importante, y con esa idea vamos. Bueno, no es que donaré minuts a jugadors que no han vingut participant, sinó que anem a fer un 11 que creguem que és el millor per al partit de demà, mirant totes les circumstàncies que ens envolten, intentant també anar sumant minuts en alguns jugadors, i bueno, apareixeran alguns jugadors que no han vingut jugant, però ja dic que no és per regalar ni per donar-li menys importància al partit. Volem passar l'eliminatòria, volem guanyar el partit de demà, i anem a ficar tot el que pensem que és el millor per al partit de demà. A les 11:30 sabrem si el Mallorca ha estat capaç de passar aquesta eliminatòria de 700 de final de la Copa del Rei. I ara seguim en futbol sala, perquè el divendres també gran partit al Palau d'Esport de Son Moix. I és que el Palau en futsal jugarà davant del Pozo de Múrcia a partir de les 9 del vespre. Sense cap dubte, un partidazo, i és que els dos equips comparteixen lideratge en aquesta Lliga Nacional de Futbol Sala. Per aquest partit hem de recordar que Antonio Badrillo podrà comptar amb tota la plantilla, i que també serà un partit de primera categoria, i és que els dos equips, com dèiem, són líders d'aquesta Lliga Nacional de Futbol Sala. Anem a escoltar el que deia el tècnic de muntar aquest partit de divendres a partir de 9 del vespre a Son Moix. A ninguno de nosotros se nos pasaba por la cabeza a esta altura de la temporada pues estar luchando por esto, ¿no? Y nos vamos a agarrar con uñas y dientes. Nosotros, es verdad que yo vengo personalmente diciéndolo durante toda la primera vuelta, es algo anecdótico, pero nos vamos a dejar la vida para que esta anécdota dure el máximo tiempo posible. Queremos ir semana a semana, entreno a entreno, partido a partido, seguir creciendo para cuando lleguen los momentos importantes de la temporada, pues estar lo mejor preparado posible, ¿no? Pero sí que es verdad que el viernes va a ser un grandísimo partido donde tenemos la posibilidad de conseguir algo muy, muy bonito, ¿no? Pero más allá de eso, lo que queremos es seguir en nuestra línea, seguir jugando bien a fútbol sala y conseguir los tres puntos, que son Moise y un Fortín en ese aspecto. A los nuestros le pediría que el viernes es un partido donde va a haber muchas adversidades, donde va a haber muchos mini partidos dentro de ese partido, y necesitamos que ellos sean jugador número 6. I ara canviem d'esport, anem cap al bàsquet, perquè també el divendres, a partir de les 8:30, l'Ibrahima intentarà sumar la quarta victòria de forma consecutiva i així sumar-ne 7 ja en aquesta l'Eport. Hem de dir que el conjunt mallorquí jugarà davant el Melilla. A Melilla, sense cap dubte, una pista ben complicada, i és que el Melilla sempre és un d'aquests equips que intenta pujar a l'ACB. Per aquest partit, Félix Alonso podrà comptar amb tota la plantilla, i és que ara mateix el Ibrahima és l'equip a més en forma després de sumar 3 victòries de forma consecutiva. Hem de dir que per aquest partit també l'Ibrahima sortirà demà de matí i arribarà el dijous vespre a Melilla. Anem a escoltar el que deia Félix Alonso de muntar aquest partit de divendres a partir de les 8:30 a Melilla. Creo que hemos reaccionado a tiempo, y también pienso que
que tenemos mucho, todavía mucho margen de mejora. ¿Nos gustaría estar mejor? Pues sí, nos gustaría no haber perdido los dos partidos que perdimos en casa contra Valladolid y contra Araberri, pues también, pero bueno, sabemos cómo es esta competición y la dificultad que tiene. Un año más, un equipo para estar en la parte alta e intentar conseguir el ascenso con jugadores de mucha calidad como Franch, Urtasun, Dos Anjos, Ziller, que conocemos bien de la temporada pasada aquí, que plantean a nivel defensivo muchas variantes, tanto en individual como en zona, y que nos va a obligar a tener un nivel de exigencia muy alto si queremos conseguir allí la victoria. Pero bueno, creo que si vamos con el convencimiento de que podemos lograrla, tenemos una buena oportunidad para ello. I res més per la nostra part. Recordin que poden seguir el minut a minut del partit del Mallorca a partir de 9:30 a mallorcaesports.es i que divendres tornem a Més Avui Esports i també a partir de les 2 en Fora de Ràdio a Canal 4 Ràdio. Per tant, fins divendres aquí a Canal 4 Televisió Més Esports. Res més i fins divendres. Bienvenido a bordo. Déjate llevar por la compañía española con la que vuelan cada año más de 10 millones de pasajeros a más de 50 destinos en todo el mundo. Disfruta de la unión entre tecnología y confort que ofrecemos en nuestra renovada flota de aviones. Nos gustará verte pronto. Muy pronto. Air Europa. Cada detalle cuenta.